En finalitzar la temporada d'estiu, es durà a terme una nova actuació per remodelar la piscina de Can Uriac. S'invertiran més de 512.000 euros i les obres s'enfocaran en la renovació del sistema desbordant i de les platges de les dues piscines del recinte. A més, es regularan els aspectes derivats de les diferències de nivell entre piscines i platges. D'aquesta manera es canviarà la canal desbordant i s'optarà per la impermeabilització, com també per la reparació de la piscina infantil. L'any passat ja es van efectuar els treballs de reparació del col·lector de la xarxa de clavegueram amb una despesa de 800.000 euros. Així doncs, el consistori ha hagut d'invertir-hi més d'1 milió d'euros durant els últims anys.